Estima'm bé, que l'amor no ho pot tot i que els cels no demostren que et vull. Estima'm bé. Estem celebrant el sopar i festa de Xúquer Viu. És un esdeveniment tradicional que estem fent des de fa 18 anys. Dins del sopar lliurem 2 premis. El premi Aigua Clara, que és qui ha tingut una activitat destacada en la defensa dels rius. Enguany, aquest premi serà per a l'Ajuntament d'Alzira per les actuacions que està fent a vora el riu. Recuperar aquest vincle que tenim tan important en el riu i ficar-lo dins de la població, dins de la ciutat. Com? Pues, evidentment, destapant aquest teixit que el tapava. Hem recuperat així Alzira i nosaltres, com a referència, servir per a que la resta acabi unint-se des d'ací fins a la mar. Anem a fer tot el possible per poder viure de cara al riu. En la sud de Portaleny anem a fer un tipus parc allí natural, en merenderos, perquè la gent del poble disfrute de lo que és el riu i els entorns naturals que tenim. I qui se han portat Tarquim Pudent d'este any 2024 pues ha sigut la triada Govern d'Espanya, l'alcaldessa de València i el president de la Generalitat per la seva defensa i promoció de l'ampliació del port de València. Garantitzem que com se l'han merescut el rebran igual a l'Ajuntament que al Ministeri la part que li toca a cada un. Estima'm bé, que l'amor no ho pot tot i que els cels no demostren que et vull. Estima'm bé, que l'amor no és patir, que l'amor